Bona nit a tothom. Benvinguts a la gran final del 12 punts, on avui es decideix la cantant que portarà per primera vegada el català Eurovisió. Les opcions estan tancades. Les contrincants en aquest duel són... Les vis-a-vis! I la Marta Roure! Rebem ara els presentadors del 12 punts. Xavier Grasset i Pati Molner! Molt bona nit a tothom! A banda de la cantant que representarà Andorra al Festival d'Eurovisió, aquesta nit també coneixerem la primera cançó que es cantarà en aquest festival representant aquest país. És la cita més important de la història del 12 punts. Vosaltres, els espectadors, els d'Andorra i els de Catalunya, a través dels vots SMS ens ajudareu a triar la cantant i la intèrpret que anirà a Istanbul. Per cert, ja era hora, eh? Pensava que no arribaria mai a aquest moment. Home, perquè, tampoc, han passat 9 setmanes, tampoc, no passa res. Mitja setmaneta més i encara tindríem tema, eh? 9 setmanes i mitja. Tema? Tema. Tema el que tenim entre abans, que no és poc. Ara el primer que farem és saludar i conversar amb les nostres protagonistes, sí, la Marta més... Roure i les vis-a-vis. I a més a més les petonejarem i les saludarem perquè és l'últim programa. Anem cap allà, anem cap allà. Estem bé aquí, no, tots, posats? Ja, ara que estem aquí, jo me'n recordo. Me'n recordo del primer programa. Aquells nervis que hi havia. Llavors devien ser nervis com de broma, perquè ara sí que deveu estar nervioses, no? Vis-a-vis, esteu nervioses, Easter, no. No. Home, doncs jo sí, aquí. No. Aquí no estic d'acord amb la meva part de l'avís. Jo sí que estic una mica nerviosa. La mare està nerviosa, tu, Marta? Jo també estic molt nerviosa. Estem tots molt nerviosos, no? En fi, doncs jo també ho estic com un flam de sis rals, estic tremolant així d'aquella manera. Eh? Escolta, heu dormit bé, però, aquesta nit? No gaire. Com ho noteu, això, els nervis? Estic nerviosa. Per què? T'has engreixat, t'has aprimat, t'has... Jo m'he aprimat. Compulsiva. Tu t'has aprimat. Jo m'he aprimat 4 quilos des que va començar el programa. No menys. És una bona dieta, presentar-se a Eurovisió i t'aprimes. Tu... Jo fa dies ja que no dormo. Que no dorms. Però no dormo res. No dormim, no mengem... No sé si heu pensat què fareu si no us escullen. Allò, per ficar-me el rotllo una miqueta, eh? Fam, vinga. Què farem? Què fareu si no us escullen? Home, mirarem d'agafar-nos, no?, a lo que puguem d'aquesta... Primer de tot, anar-nos de juerga, no? Ah, bueno, passar 4 dies allò de relax. Quants dies de juerga? A veure, primerament dos en plan balneari, tranquil·litat, relax, que ens enfanguin i em posin crema i tot. I després ja veurem. I tu, Marta? Jo me'n vaig a Brasil. Jo vaig amb ella. A veure si al final encara serà millor perdre que guanyar, eh? No. Escolta, per anar escalfant motors, si és que no estan prou escalfats ja, jo estic com un motor de gasoil. Coneguem com estan les dades provisionals. Pati, què tenim d'això? Sí, és important, s'ha de dir que el programa acaba de començar, tenim molt programa encara per endavant i això vol dir que pot canviar. De fet, segur que variarà com a mínim el percentatge. De moment, però, els espectadors de TV3 han votat això. 44% dels missatges són per la Marta Roure i 56% per les vis-a-vis. Això pel que fa als espectadors de TV3. Pel que fa als d'Andorra de Televisió, de moment voten 57% per la Marta Roure i 43% per les vis-a-vis. Una mica, eh? La balança. A veure... Això són dades provisionals. Penseu que tot pot canviar, pot donar un tomb inesperat, eh? Encara queden, evidentment, els vots del jurat. Segur que molts de vosaltres ara us estareu preguntant si aquest bon rotllet que hi ha aquí damunt de l'escenari, entre les tres contrincants, és real o si darrere de les cortines s'estomaquen una mica, no? Doncs ho hem volgut saber i aquesta setmana les hem sotmès a una mena de tercer grau i això és el que ha passat.
físic no és el meu potencial. El meu desparpajo tampoc, doncs a potenciar la veu. L'Aristar té una gran tessitura de veu, però això no vol dir que sigui la millor cantant. Jo no crec que sóc la millor. Mar té un gran potencial. I he descobert coses que jo mateixa dic, ostres, Mar. Faria por que la Marta hagués evolucionat més que jo. Jo quan m'escolto no m'agrado. Però trobo que és diferent. Jo puc cantar-te una frase i em reconeixeràs de seguida. Jo sóc rival a sobre un escenari. Canvio de personalitat totalment. L'escenari és sagrat. L'escenari és sagrat. Sóc la millor, sóc la més guapa, sóc la que canta millor. Vaig a casa i miro la gravació. Una vegada elles, 25.000 vegades jo. I quan veus que a una no li surt tan bé, dius... Aquest és el meu moment per jo superar-ho. Està cantant ella? Estic desitjant que s'equivoca amb la coreo, que foti un gall de l'hòstia, però mai li passa. I si han desafinat en un moment, doncs... Pues, mala sort. Però abans de pujar a l'escenari li desitjo sort, també. Gràcies! A mi em va rebentar que posessin cartells al meu barri. La idea és penjar cartells al màxim de llocs possibles i on ens deixin. Ho fas amb una intenció de que la gent t'apoyi, no? L'únic avantatge del duo és que ens apoyem moltíssim. Encara que no pastin les veus, tenen moltíssima més seguretat a sobre d'un escenari perquè són dos. Però per tot l'altre, un duo és molt difícil. Si un es perd, l'altre pot arribar a perdre's. Jo, si em perdo la coreografia, m'hi perdo jo. Jo portava molt malament una coreografia. I vaig dir, tornem a fer aquesta cançó, la d'Em quedarà a les 3. Li vaig fer un no. I llavors vaig anar al camerino i me la vaig trobar amb ella, li vaig dir, Mar, estic enfadada per això i per això. Bueno, li vaig dir, a veure, Marta, no val la pena, no? Que ara ens enfadem per una tonteria. I a l'oído li vaig dir, ho sento. Cap problema. Són coses que passen, per nervis, per lo que sigui. Em farà molta ràbia. Sempre tens la sensació que haguessis pogut fer molt més amb tot. No m'ho vull prendre com un fracàs. I això és el que vol el públic, que vol veure una persona plorant de felicitat i una altra plorant de patiment, no? No m'agradaria que em diguessin, mira, no has passat a la final perquè una part del duo ha flaquejat. No. Com tu vagis a Eurovisió i no passis la semifinal, tindràs que tornar a Andorra amb la cua entre cames. Seré una persona molt feliç. Mama! Ui, ui, ui. No aplaudim tant, no aplaudim tant, perquè acabem de viure gairebé un passatge de confessionari, aquí. Hem començat a sortir una mica... Bon ambient. Tu, a veure, Marta, ho hem sentit en el vídeo. Tu quants cartells has arrencat a les vis-a-vis? Els del meu barri... Bueno, com a mínim, els del teu barri, com a mínim. Van penjar els pòsters en el meu barri i llavors les senyores de les botigues es van donar compte que jo també participava. Llavors, uns quants. Allò, amb ràbia, no? Allò, ras! Sí. Caram, caram, caram. Del meu barri, uns quants. Escolta, Mar i Marta, heu llimat ja les vostres diferències o com estem? Sí, i tant, faltaria més. Sí? Jo, per la meva part, sí, em sap. Clar, perquè són nervis que tens a l'escenari i a vegades, doncs, doncs no te'n dones compte i pots arribar a contestar malament o perquè estàs nerviosa, i però després tot s'entén. I escolta, tu Ester, per exemple, què t'ha semblat el que diu la Marta, això de que amb dos suportareu millor la derrota? A veure, té els seus avantatges el fet d'estar amb dos, vale? Però té els seus inconvenients. I sí que ens podem abullar l'una a l'altra, però hem perdut les dos. O sigui, són dos persones que se'n van avall, no? Sí, que el doble, del tot el doble. Escolta, i tu, Marta, t'has sentit sola, veient-les elles dues, que una dona suport a l'altra, tu et sents sola, a vegades? El... No, perquè ens hem fet molt companyes i... Sí, ja ho hem vist. Bueno, això són petites coses. Escolteu, doncs ara que hi hem posat les cartes damunt de la taula, arriba un altre dels grans moments del programa. Anem a conèixer
ara aquí en directe a Ordino les dues cançons que competeixen entre elles per ser la cançó guanyadora. Escolteu-les bé, visualitzeu-les bé allà a Istanbul i voteu a consciència, perquè només una d'aquestes dues cançons serà la representant d'Andorra al Festival d'Eurovisió. La Marta Roure començarà obrint foc, ho farà amb una cançó que es diu Jugarem a estimar-nos, la vam presentar ja al primer programa, és del Jofre Verdagí. Marta, molta sort, quan vulguis a l'escenari, endavant amb aquest tema tan bonic que és Jugarem a estimar-nos. No tinc cap dubte, cap dels dos sabem per què estem junts aquesta nit. Tu no saps ni com em dic i la veritat tampoc jo sé el teu nom. Potser és millor que no pensem en res, aprofitem que estem solets, aparquem tots els problemes i disfrutem d'aquest moment. Aquesta nit farem que sigui nostra. Aquesta nit podrem ser el que vulguem mentre esperem que surti el sol. Vull que estiguem junts, que no deixem de jugar. Vull que em diguis jo t'estimo tot i no sé veritat. Vull que ens abracem, que disfrutem del moment i jugar. Puja la temperatura aquí a Ordino. Després d'aquesta sentim ara la segona cançó de la nit, aquella que competirà amb Jugarem a estimar-nos, i és la cançó Terra. Aquesta cançó està escrita pel Jordi Vidal, va ser de fet la primera que va passar o que va classificar-se per aquesta final. Diuen els seus defensors que és un autèntic himne per Andorra. Doncs sentim Terra, ens la interpreten les Vis-a-Vis. Endavant amb Terra! Thank you.
Moltes gràcies, vis-a-vis, també Marta Rora. Moltes gràcies a totes tres. Ho heu fet fantàsticament bé. El públic, jo crec, i el jurat ho tindrà molt difícil. Així que, a partir d'ara, sobre aquest període per votar les nostres intèrprets. Quan són? Gracet, l'hora, sisplau. Tenia un quart de 12. Un quart de 12 de la nit. S'obren línies. Recordeu que avui només teniu dues opcions. 12 punts jugarem o 12.R. A més, també heu de triar la intèrpret que més us agradi. La Marta Roure o les vis-a-vis. Brrr, quins nervis. Ara sí que això dels nervis que hem dit en començar s'està posant a flor de pell. I vosaltres segur que deu pensar, sí, sí, t'ho ves dient, Gracet, que... Això està prohibit. Qui es posa a la nostra pell, no? Segur que estàveu pensant això. Doncs tranquil·les, perquè justament en aquest Auditori Nacional d'Andorra, aquí a Ordino, hi ha una persona que fa un any vivia la situació que viviu vosaltres ara. Es tracta de la Bet! Benvinguda al 12 punts, Bet. Gràcies. Com estàs tota? Estàs molt bé? Molt bé, perfecte, tot a puesto. Escolta, fa un any, això que dèiem, és veritat, tu ara mateix estaves vivint en la teva carn. Sí, sí, sí. El tema nervi aquest que pateixen ara la Marta Roura i les vis-a-vis. Què se sent? Què recordes d'aquell moment? Bueno, això, nervis, la paraula és nervis i incertesa, no?, de no saber la nit, jo, o sigui, elles estan ara amb la nit que estava jo, que també no sabíem qui dels tres, en el meu cas, i anava i estàvem els tres allò, ostres, que és que clar, podia passar qualsevol cosa, estàs totalment desinformat de... Jo, en el meu cas, estava desinformada del món exterior i no tenia ni idea de què podia passar, no? I el que estàs és amb ganes de saber-ho ja i de sigui el que sigui, doncs endavant. Escolta, i el punt de nervi pot fer créixer la rivalitat entre les persones? Home, no sé. Sigues sincera. No, jo, en el meu cas, sincerament, no. Amb el Manuel i l'Ainhoa no teníem rivalitat, ni molt menys. No, vés i tu, vés i tu. Sí, ens ho anàvem passant. No, no, érem bons companys. Jo crec que no hi ha rivalitat, perquè també hi ha el punt aquest de que jo, per exemple, em va tocar a mi, no?, però li hagués tocat a un altre i també m'hagués alegrat per l'altre. No? Clar, vull dir que no. Des de casa, de la tele, còmodament, i va... Escolta'm, i què els diries a les candidates? Doncs no sé, bueno, us hi puc dir moltes coses. Jo, bàsicament, el que a mi em va funcionar molt bé va ser passar de comentaris externs, no? De passar de que si som favorits, que si no, que si guanyarem o que si ho has de... O sigui, un mateix, jo crec que heu de tenir molta confiança en vosaltres mateixes i anar a disfrutar, no? Perquè després... és un festival que pot passar de tot i el que vosaltres us endureu és l'haver disfrutat, no només la nit del festival, sinó tota la setmana. No? Vull dir que jo us diria que us ho passeu molt bé i ja està. He anat a Istanbul. Escolta, per què no li pregunteu alguna cosa que tingueu curiositat de preguntar i que tots puguem veure? Home, per la meva part, sempre m'estàs dient, tu no tinguis nervis, tu... Passa-t'ho bé, que, bueno, és a disfrutar-ho, però com es fa això? Com es porta a la pràctica? No sé, jo és que, clar, això depèn molt de cada persona. Jo soc una persona bastant tranquil·la, saps? Que em costa estar també nerviosa. I, no sé, treure-li ferro a l'assumpte, no? Treure importància, intentar... Però, bueno, costa, eh? Déu-n'hi-do. Respirar... Marc, alguna pregunta? Una cosa que és... una miqueta part del que és Eurovisió. Després d'haver passat l'experiència d'Eurovisió i treure el teu disc, realment estàs cantant les cançons que t'agraden o esperes treure un altre disc amb, potser més apropiat al teu estil? Jo ara mateix estic cantant cançons que m'encanten. O sigui, sí, la gent que va poder venir el divendres aquí a Andorra també al concert, estic fent un repertori que l'he triat jo, els músics els he triat jo i estic triant els llocs on canto, vull dir que estic encantada. El públic també el tries tu, eh? El públic a vegades no el trio jo. No, però evidentment el segon disc intentaré que sigui més meu que el primer. El primer va ser molt ràpid, però és un disc que m'agrada. Jo vaig triar totes les cançons, vull dir que sí, sí. Marta, rapidet, que diem si ens treu la feina. M'enrotllo molt, eh? Bàsicament li volia preguntar el que li ha preguntat a l'Ester, que com ho feia per treure's els nervis. Sí, intentar estar tranquil·la, no sé. Bé, doncs, Bet, si et sembla, no marxis gaire lluny, perquè volem parlar amb tu amb més profunditat. Després, a més, la Bet ens cantarà, però serà d'aquí no res, un 3 i no res després de la publicitat. Vinga, tornem ara mateix.
Seguim aquí a 12 punts quan són gairebé dos quarts d'una de la nit amb aquesta reina eurovisiva de Súria, que és... Perdona, però em sembla que t'has passat d'una hora. Dos quarts de 12. De 12, és que ja no sé quin dia he vist. Ja vull saber el resultat de la cançó i de la intèrpret que representarà Andorra al Festival d'Eurovisió. Evidentment, dos quarts de 12. Dèiem, seguim aquí enlluernats per la reina eurovisiva de Súria, la Bet. Bet, una pregunta d'extrems. Aviam. Allò, fàcil, eh? El pitjor i el millor d'Eurovisió. Concretament, potser també de Riga, no?, que és on tu has estat. El pitjor i el millor. Vol dir el millor bar i el pitjor bar de Riga. Home, mira, el pitjor moment jo va ser el moment de les votacions. Va ser realment quan estava més nerviosa. Abans de cantar estava nerviosa, però no tant com després. Un cop ja, saps, el moment de les votacions, jo crec que de tota la setmana i tot va ser el moment que ho vaig passar pitjor. I el millor, pues, jo crec que cada nit les cuergues que ens muntàvem amb ballarins, coreògrafa, bueno, l'Àngel, amb tothom, que estàvem a les habitacions xerrant, la maquilladora, l'estilista, ma mare... I jo crec que els ratets aquests que tothom ens feien pinya i estàvem junts, doncs és el millor de l'experiència. Estem veient precisament l'actuació que vas fer a Riga. Em dime què et passava pel cap en aquell moment. Pues no ho sé, la veritat és que... No sé què em passava, perquè jo també realment, et soc totalment sincera, vaig acabar l'actuació i jo em pensava que ho havia fet de puta mare, em perdó, que ho havia fet molt i molt bé, o sigui, no pensava, no? O sigui, vaig fer-ho amb molta energia i després realment veus l'actuació i, bueno, doncs hi ha desafinades, hi ha mil coses que en el moment no me'n vaig ni adonar, no? Vol dir que jo estava totalment amb una altra onda, no? Tu has obert la veda de les paraulotes. No t'acollonies pensar que hi havia 300 milions de persones que t'estaven mirant? A veure. Estem en horari nocturn. Si s'hauria de rentar la llengua, home, la mare de Déu. Estem en família, home, gracet. No, la veritat és que no. O sigui, és una cosa que no... Intentes no pensar-la, no? I, a més, sí que a l'escenari, o sigui, al puesto on era el recinte, no? Les contos, deia, no sé què, hi havia moltíssima gent i tu realment aquella és la gent que potser et pot impressionar, però la que t'està veient des de casa, les càmeres són molt fredes, no? Vull dir que tu, aquella gent, com que tampoc no la tens allà, doncs no... Estaves guapíssima, a més, eh? Espectacular, la Bet. Molt xul, escolteu, escolteu. I en el moment que se't va comunicar que series... Avui decidirem, es comunicarà, pam, va a Turquia. En aquell moment també et va sortir, ja que esteu en família i teniu una llengua que sembla que... Va sortir... Que raja bruta, també et va sortir un pip, allò que no es pot pronunciar. Va sortir, sí, sí. Però és normal, no? Jo crec que, clar, són moments que... És el que... La reacció, no? Sí, va ser, ostres... Sorpresa, i al mateix temps por i, bueno, un cúmul de moltes coses, no? Escolta, i no t'hauria agradat anar a cantar en català a Eurovisió? Doncs sí, m'hauria agradat, evidentment. La meva llengua és el català i m'hauria agradat, no? Sí, realment m'hauria agradat representar Catalunya, que jo soc catalana i pues, hagués estat molt bé, no? Però ja que, clar, jo em vaig presentar un programa a nivell nacional i pues, m'atenia la conseqüència. Com que Franco va dir que no, doncs mira, per tradició ja no s'hi ha anat més. No, bueno, es pot repetir, m'han dit. Vull dir que sí, aviam si amb els anys, a lo millor... Mira, aviam si... Escolta, i la pregunta del milió, potser que tots els fans estan esperant, per quan treus un disc en català, Bet? Doncs no sé, d'això la veritat és que no ho sé, tothom m'ho demana, bueno, tothom, molta gent em trobo que em diu volem que cantis en català i tal. I jo sóc sincera, o sigui, tampoc... De moment no sento la necessitat de cantar en català, no? O sigui, m'agrada molt molts tipus de música, però la música en català tampoc és realment la que més escolto, la veritat. I m'agrada molt cantar en anglès, també, i, doncs, no sé, el següent disc... la veritat és que amb la discogràfica no hem parlat de quina llengua seria, no? Vull dir que no descarto doncs, incloure-hi temes en català, clar que sí. A tu, que t'agrades la bona música, diguem. Sí, eh? Això sí. A veure. Cantar en català cantaràs aquesta nit del 12 punts. Avui sí. Però abans ja hi va haver un altre moment en què la Bet va cantar en català. Tenim unes imatges, va ser el camp del Barça abans del Barça-Madrid. Feia 20 anys que el Madrid no guanyava el Camp Nou, vas cantar tu i... No vull dir res, però... Va ser... Quina energia que hi posa, ella, també. Devia fer com estrany, no?, perquè a Riga tu veies el públic i aquí et veien ells. Estaves allà com si fossis un
xampinyó. Sí, això és el que comentava jo. Que clar, normalment tu estàs per sobre de... La gent la tens una mica per sota, i aquí era al revés, no? Mirava amunt i només veia que gent. Vull dir, una passada. Una altra sensació. Deixem el Barça, potser, i tornem a Eurovisió. Hi ha una pregunta que em té una mica intrigada. Tu vas conèixer l'Alf Poyer, aquest personatge tan estrafalari. Sí. D'on ha sortit aquest paio, sisplau? Qui és? Home, no el vaig conèixer massa, la veritat és que vam estar parlant una miqueta, però tampoc no massa, no? I era un noi supermaco, molt normal, encara que no ho sembli. Encara que no ho sembli, era un tio molt normal i... És actor ell, no? O què? Sí, ell era un tio això, no? Que jo sempre ho he dit, anava a fer una paròdia, i era com si fos un... El que he dit avui a la ràdio, com si fos un espontani, però que estava preparat, no? O sigui, era... Home, la realització no ha agafat precisament la millor imatge d'ell, eh? Molt favorita. Llàcer, que és recordat per haver passat pel 12 punts, haver arribat i besar el santo, allò que es diu. Ah, el santo és ell. Ja veuràs. Ens va dir que justament... tenim aquí això, no? Ja veuràs com va arribar l'Àngel Llàcer aquí, per si no has vist. No ho he vist, no. Ja veuràs. Però, Gracet, això estava preparat o no? No, això no estava preparat. No, ja que tenim la Bet aquí, jo dic... Això es pot millorar, Bet? Repetim-ho, no? No. Ja et diré el que es pot millorar. Si resulta que l'Àngel Llàcer ens va explicar que justament la cançó que va cantar la Poyer... Ja ho han vist la gent a casa, home, està bé? Home, és que quin neguit, eh? Torna-ho a posar. Dèiem que l'Àngel Llàcer ens va dir que justament va descobrir que sota de la cançó de l'Alf Poyer n'hi ha una altra d'amagada. Sí. I et volem proposar de fer l'exercici de, si tenim aquí la cançó, de si pots cantar el Hey Jude. Sí, jo ho provo. Provem-ho? No me la sé massa, però sí. Però bueno, ja ho quadrarem, la Belinda. Sembla que és a... Vinga. És a la tornada, eh? És a la tornada. És a la tornada, és a la tornada. Si ens podeu posar un telèfon al volum... No, no, no. Sí, això és la tornada. Remember, na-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 
Aquí ja no seria. Un aplaudiment per la Bet, que ho ha quadrat. A veure, estem aquí amb la Bet, que és una noia de Súria, una persona normal, però ja transformada pel fet de que, esclar, de sobte vas veure aparèixer mitjons amb la teva cara, tasses, no sé, papers, pòsters... Preservatius, això... no. Preservem-nos de certes coses, és que avui que això... Però no, és que però, estem també, tan també? Com... No, no, és veritat. El que sí hem fet nosaltres aquí a Andorra és... Hem trobat uns quants productes de merxaderies, de merchandising, d'aquests, de merchandatge, fent servir la llengua polida, amb tu, relacionades amb tu. Si us plau, que entri l'hostessa al programa i que ens ensenyi... Aquesta hostessa ha estat de vist i no vist, eh? No hi ha pressupost. Vaig traient? Sí, sí, traiem i ensenyem-li a veure què. He trobat un whisky que es diu J.Bet. Molt bé. Per totes les festes eurovisives, recomanat per entrar a camerinos. T'ho regalem? En sèrio? Hombre, sí, clar. Home, doncs és molt bé, eh? Hem trobat també una tableta de Toblerone. No sé si es veu bé. Sí, es veu, no? Sí. I després hi ha tot el que seria la gamma de formatges, productes típics de la terra. Andorrana. Què tenim aquí? El suau de Súria. Formatge de la Bet. Formatge per tu. Ostres, és que tot m'agrada molt, el que m'esteu donant. Si vols, deixa-ho aquí a terra. Quin és? Aquest. El mala llet de Riga. Riga Roquefort, aquest. I, finalment, aquest és el que agrada més, la canalla. Babi Bet. El mini Babi Bet. Thank you.
ho tornem a posar i després t'ho donem, no? Vale, sí, perquè si no, no per aquí al mig... Imagino que impressiona tot això, no? De que s'arribi a comercialitzar amb la fesomia d'un i... No? Sí, fa molta gràcia. Bueno, fa és realment curiós. La gràcia curiós. Del cactus, que et punxes. No, fa gràcia. A més, a Súria van fer també inclús piruletes. Sí, van fer piruletes, van fer com unes coses de... No sé si era de pasta... De rastes de goma. Que eren rastes, representaven rastes. I bueno, fa gràcia, realment. El primer dia, després... T'hi acostumes, no? Però el primer dia sobta veure't en una revista i sobta veure't pues, això amb una tassa o amb un clauer o... És raro. Mm-hmm. Escolta'm, al marge ja de formatges, de whiskies i de tobetrone... Ostres, costa aquesta paraula, aquesta, sí, sí, estàs fent televisió, estàs fent cinema alhora... Explica'ns una mica això. Bueno, cinema encara no. Encara no. Aviat, aviat. Encara no, encara no. Aquesta noia és una noia molt polivalent. Canta, estic fent... Cinema. No, lo de la tele, doncs, tinc ganes. Aquest dijous realment m'estreno, perquè el primer dia doncs, tenia una febrada increïble i angines. I no vaig poder, i bueno, aquest dijous passat, amb el que va passar a Madrid, doncs, tampoc va haver-hi programa. I aquest dijous, doncs, ja toca, no? Ja toca, no? Algú es podia endur això, si us plau, companys, algú que s'endugui tots els la gamma de... La hostessa del programa, que... No hi ha pressupost, no hi ha pressupost. Ei! I lo, de, bueno, lo del cinema, doncs, més endavant. Serà... En principi tinc un projecte de participar en una pel·lícula, però el rodatge és de cara a l'octubre-novembre, vull dir que encara queda, però bueno, sí, sí, molt guai. Després de tot això que hem estat parlant amb la Bet, m'agradaria que ara coneguessis l'home que sap més del programa d'Eurovisió, és el nostre... No, un moment, para. A veure, jo no he estat amb els 9 programes, no m'has donat ni bola en aquesta secció. Ni de boles ni de formatge aquí. I ara, vols que em quedi? Jo me'n vaig, perquè a més, que es porten fatal amb el Josep Roca, perquè no es poden ni veure, i jo tampoc l'aguanto, tot s'ha de dir. Així que me'n vaig, nen, que jo tinc molt recompte. Ens veiem després, vale? Fins ara. Sí. Bet. Què? Aquests andorrans tenen la pell molt fina, de seguida sencera. Ja, és molt maca. Sí, sí, sí. Però sí. Saps? Salta'm. Ah, ja. En fi, dèiem això, com deia, donem pas al nostre especialista en Eurovisió. És la persona que cada setmana ens ha portat les millors imatges que ha generat aquest festival. És... Josep Roca! Alegría, si quieres querer cantar. Alegría de vivir, para disfrutar cantar. Canta y ser feliz. Josep! Hola! Hola, Bet. Com estàs? Bé. Josep, hola, hola. No estic tan catxes com tu, però... A la Pati també l'estimo, eh? Molt Pati. Bé. Vinga, va, Josep, que se'ns enganxarà l'arròs. On sec, aquí? Seu aquí, o aquí, si vols, a sobre. No. Josep. Escolta'm, què portes, Josep? Vinga, avui, va. Per ser l'últim dia, doncs, he portat les millors imatges que hem vist aquí en aquesta secció del programa. No deu haver sigut fàcil, no? Ha sigut difícil, perquè hi havia moltes imatges... No, volia dir que no et deu... És que, de seguida... No et deu haver sigut fàcil anar aquests dies per Sant Joan les Fonts i que et diguin, què, balles? Ah! Balles? No, no, que... si balles, ballem. No. Va, vinga, va, anem per feina. Per feina, que ets un torero. No, i a més que tu balles força malament, també cal dir-ho, i et mous amb molt poca gràcia. Avui, per ser l'últim dia, nens, això acabarà com a Rosalia de l'Aurora. Vinga, va, Josep. Bé, ell balla amb tan poca gràcia com els representants de Bèlgica del 80. Recordem-los. Ja els recordes, aquests, no? Sí, home. Els recordes, aquests? De Bèlgica. No, de són una gent molt maca, són una gent que s'ho curren, actuacions molt interessants. I, en fi, que ja tenia ganes, jo, que ja tenia ganes. Que ja tenia moltes ganes. No. Una mica de caspa, eh? A veure si ens rentem. No, però quan portes una cançó... Quan portes una cançó dolenta a Eurovisió, doncs sembla ser que s'arregla amb una mica de confeti. I quan portes un vídeo dolent també, no, xato? Té una mica de confeti al presentador i ja està. Ai, no, veig que no t'ha agradat aquestes imatges, però... Vinga, va, segon vídeo, Josep. En tinc unes altres que espero que t'agradin més.
Deixa'm de moment el micròfon de corbata que portes. Ai, el micròfon de corbata. Ara que és el paret, veurem el paret, ara? No, veurem el... O mandinga. No, un vídeo del sexe de les papallones d'Andorra, no? Ara. Veurem... Aquest t'he de dir que m'agrada. Veurem, efectivament, com dius, paret 1974. Si queréis tener cantar, atenció al micro! Para disfrutar cantar, cántese feliz. Un micròfon dissimulat que ja ha passat a la història també d'aquesta secció. I jo, quan veig aquestes imatges, aquestes corbates, aquests vestits... No, la Bet t'ha agradat aquest micròfon. Escolta, Bet, quan aneu a Eurovisió, el vestit, us el trien, el podeu triar? Jo el vaig poder triar. Sí? Sí. És que hi ha unes imatges... Aquest top, metàl·lic. Sí. Tot tan petitó, eh? Sexy, sí. Doncs ara veuràs les imatges... Les imatges d'una gent que també vestint, no vestien molt sexis, veiem-los. Són els representants, ho veus? Aquestes dues noies són de Luxemburg, efectivament. Sí. Espera, pinta-ho. La cançó es titula El papà pingüí, i allà ha sortit el papà pingüí, eh? Vull dir, no sé com serà la resta de la família, però qualsevol cas... Ell va de pingüí i ella també van de pingüines, elles també, sí. L'estilista tenia un mal dia, eh? I van sortir d'aquesta manera. Una mica carnaval, això, eh? Una mica carnavalero, eh, Josep? Sí. Però és que encara tenim més imatges. Això són les millors perles que tens, no? Però és que encara en tinc una altra. Tens una altra millor? El Festival de Sant Remo ens ha donat també moltes alegries en aquesta secció, i precisament avui volem recordar l'actuació d'un senyor que, a part de cantar, munta uns pollastres, veiem-ho. Tiquiquiriquiqui. Roca y alina rispondo no. Cocorococo. Ese bicho risparisco no. Cocorococo. Tutte le papere bianco no. Quac, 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 quac. Això, la cançó és un bon apassionat. Sí. Aquest és l'oncle de l'Alf Poyer que vèiem abans. Ara anava a dir, doncs sé. Sí, versió italiana. Versió italiana. Està molt bé. Però és que no ens movem d'Itàlia encara, perquè allà hem de recordar també una altra actuació també mítica en aquest programa. Ells són d'una altra galàxia i varen quedar segons en el Festival de Sant Remo del 1996. Veiem-los. Aquests són de la setmana passada, no? Sí, Itàlia no, scumpurillo, scumpurillo. Itàlia sí, uè! Itàlia no, uè! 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 Impressionant, això, Josep, és fantàstic. Això és música, això és un festival, home. Sí, els italians tenen aquest gust especial. És... Per què no ho fem nosaltres, això? Ah, fer-ho què? Fem-ho nosaltres, no? Vinga, va, home. Què hem de fer? Home, ho tornen a passar, ens hi fixem així una mica d'esquit llevi i... Vinga, va. Tira pistó, només has de saltar. Això t'espolses una mica, també. Ah, exacte. Vinga, va. Sentim? Escompurillo, escompurillo. Sí, eh? Itàlia sí. Ué! Ué! Itàlia no. Ué! Ué! Ai! Ai, ai! El que ens té que fer. Ai, que n'hem d'arribar de fer de coses, no? Sí, sí, sí. Credibilitat perduda, però ja, Josep? Sí, poca credibilitat. És millor que pleguem, que deixem de veure imatges del Festival d'Eurovisió, imatges que hem anat veient cada setmana i que hem repassat en aquests pocs minuts aquí, en aquesta secció. Doncs moltes gràcies, Josep Roca. Gràcies, Bet. D'aquí una estona et sentirem cantar en català paraules d'amor senzilles i tendre. De Joan Manuel Serrat. A tu, Josep, et convido que vinguis la setmana que ve aquí a Ordino. Nosaltres no hi serem, però tu vens. Et convida, t'ha dit, eh? Et convida, ja. Et convido a que vinguis, eh? Ah, vale. I fas un tomb, vas a veure el campanar, tot això d'Ordino, que és preciós. Ja t'explicaré. Molt bé. No, i, bueno, seriosament, gràcies.
Josep, Roca de Sant Joan les Fonts, aneu a veure-la allà, si voleu, en peregrinació. Gràcies per això. Mira, et dono un disco que et serveixi de... Ostres, per fer un regal d'engrasset. És el disc del 12 punts. Cobrar, no sé si cobraràs. Eh? Un aplaudiment per Josep, que amb això ja... I a la Bet, també. Un disco de 12 punts, també. T'esperem ara mateix. Gràcies. Josep. I ara, un moment d'atenció, sisplau. No saltarem, no llancem confeti. Quan són, passen 2 minuts de 3:15 de la nit, consultem els resultats provisionals. No. Ai, m'està posant nerviosa. Doncs no, calma't. Els primers... Dues cançons i dues intèrprets. Pati quan vulguis. Oh, que has pesat. Vinga, els primers resultats d'aquesta final estan de la següent manera. Pels espectadors d'Andorra Televisió, els vots són... Jugarem a estimar-nos 57%, terra 43%. Els espectadors de TV3, de moment voten això. Jugarem a estimar-nos 53%, terra 47%. Així que no perdeu temps, queda molt poc per votar. Heu de votar, ja ho sabeu, a banda de la cançó preferida, la Marta Roure o les Vis-a-Vis. Per última vegada, a més, ara sentirem una altra vegada les cançons que concursen avui al 12 punts. Però ara ho farem al revés, és a dir, les cantants... Les cantants intercanviades. Comencem per les Vis-a-Vis. Cap dels dos sabem per què estem junts aquesta nit. Tu no saps ni com em dic i la veritat tampoc jo sé el teu nom. Potser és millor que no pensem en res, aprofitant que estem solets, aparquem tots els problemes i disfrutem d'aquest moment. Aquesta nit farem que sigui nostra. Ser el teu costat. Només queda en un record el somni d'una nit d'estiu. Aquella nit que vam tenir confús i lluny de tota realitat. Una nit que ara vivim i volem que duri eternament. On no importa res, només nosaltres.
per votar, rapidíssimament. Anem, doncs, per feina. Ara és el torn de Marta Roura cantant Terra. Ens anem una miqueta a publicitat i tornem amb més ganes que mai per saber definitivament qui i amb quina cançó anirem a Eurovisió. El desenllaç, ara mateix. Benvinguts de nou al 12 punts, quan ja travessem la mitjanit, el programa més emocionant des que Àngela Febes va passar per la màquina de la verdad. Tanquem les votacions i d'aquí un moment sabrem ja els resultats. Una de les seccions que potser ens ha fet més il·lusió en aquest programa ha estat veure com la gent triava la millor cançó de la història en català. A més, al llarg d'aquestes 9 setmanes hem tingut grups que han vingut a fer la seva versió i que també han dit d'alguna manera quina era la seva cançó preferida. Anem a veure un resum. Oh, benvinguts, passeu, passeu, de les tristors en farem fum, que casa meva és casa vostra, si és que hi ha cases d'algú. La, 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 la. Yeah, yeah.
Però en aquest vídeo hi falta una cançó. La que ha resultat, i així ho han votat els espectadors del 12 punts a la nostra web, la que ha resultat la cançó més votada. Es tracta de Paraules d'amor, de Joan Manel Serrat. I justament avui ens la ve a cantar aquí la Bet. Pel programa i per tots plegats. I ara, atenció, que arriba el gran moment. Quina serà la cançó que representarà Andorra al Festival d'Eurovisió? Jugarem a Estimar-nos o Terra? I qui la defensarà? La Marta Roura o les Vis-a-Vis?
Elles són les veritables protagonistes d'aquest programa. Rebem-les amb un fort aplaudiment. Mireu si estic nerviós. Mireu si estic nerviós. Com deuen estar elles? Hi ha nervis? No, gens. No, per què? Doncs descanseu, seieu allà, que assistireu al coneixement de la notícia. Doncs una mica de solemnitat, perquè crec que ara el moment s'ho mereix. A veure, orquestra, sisplau, pompa i circumstància. Això és important, eh? Perquè és el moment que parli el nostre jurat, format per Josep Maria Escribano, director de l'Institut Andorrà d'Estudis Musicals, Salvador Cofí, de la discogràfica Música Global, Caterine Metaller, directora del Cor dels Petits Cantors d'Andorra, Oriol Vilella, músic, i en falta una, la Meritxell Picard, directora de programes musicals d'Andorra Televisió i portaveu del jurat. Bona nit, Meritxell. Bona nit. Tu també estàs nerviosa, eh? T'ho estic veient a la cara. Estem tots nerviosos, un nervi aquí. Molt. Escolta, això és realment important, eh? Vull dir... Sí. No fem broma, perquè... Avui és definitiu, sí. Avui fem història, tots plegats, eh? 49a edició del Festival d'Eurovisió, Istanbul, Turquia, i Andorra, doncs... I serà allà. Amb qui? Doncs ho diem ara, suposo. Doncs vinga, va. Doncs no farem patir més i comencem parlant de la cançó. I els membres del jurat han decidit que la cançó guanyadora i representant del Festival d'Eurovisió de Ràdio i Televisió d'Andorra sigui, per 4-1, ho diem? Sí. Jugarem a estimar-nos! Els espectadors que hi havien dit. Sí. Gràcies, Medi. Anem a veure què han dit, de totes formes, els espectadors. TV3, els espectadors de TV3, han dit que amb un 54% la cançó guanyadora fos Terra. I pels espectadors d'Andorra Televisió, amb un 54%... Jugarem a estimar-nos! Com a mínim, ja tenim la cançó. Jugarem a estimar-nos, del Jofre Verdagí. Felicitats també al compositor d'aquesta cançó. Com diu una mica també la cançó, no? Ara és que sí, ara ha arribat l'hora de la veritat. Això no es pot allargar més. No, sí, però tenim a Jofre Verdagí o no el tenim? Bé, el tindrem després per saludar-lo. Anem amb... Doncs, abans de tot, el que volem fer és donar-vos una mica les gràcies a totes tres, a les nostres concursants, per l'esforç i aquesta voluntat que ha demostrat al llarg de les 9 setmanes. No sé si voleu dir alguna cosa abans de saber el resultat. Jo sí. Què vols dir, Marta? M'agradaria agrair a tot l'equip que ha fet possible tot això, que moltíssimes gràcies. Vis-a-vis. Nosaltres, per la nostra part, volem també agrair-li a l'equip i a tota la gent que ens ha estat apoyant, sigui per una cosa o per una altra, que ens han donat molt suport, que, bueno, estic rebent avui un munt de missatges de molta gent desitjant-me sort i que estic molt contenta de que siguin amics meus. Doncs gràcies per aquestes paraules. Meritxell. Avui acabem plorant. Per començar, sapiguem què opina el jurat. Doncs, encara que sigui un tòpic, crec que he de dir que ha estat realment difícil. Demanar excuses al programa perquè fins l'últim moment no ho sabíem. N'hem parlat molt, però hem de donar els vots i el jurat creu que la puntuació d'aquesta nit, per 3-2, per la representant de Ràdio i Televisió d'Andorra, aquest 49è Festival d'Eurovisió, sigui per...
Marta Roure. Els vots dels espectadors, eh? Veurem què és el que han dit. Pels espectadors de TV3, amb un 51%, volen que vagi a Eurovisió... Pisanis! Està renyit, això, eh? De moment la cosa està empatada, així que decideixen els espectadors d'Andorra Televisió. Amb un 56%. La representant d'Andorra al Festival d'Eurovisió a Turquia, a Istanbul, serà... Marta Roure! Marta, però perquè es tranquil·litzi, jo aquí tinc un altre sobre.